mira, avui tenim tres nens aquí guapíssims que anem a fer una activitat de les vívots i les figures geomètriques. Trieu la targeta que vulgueu. Aquesta targeta què té? Té els 4 atributs d'una figura geomètrica que està estesa pel taulell. L'hem de trobar. Qui té la figura que coincideix amb el taulell de fusta? Jo. El Toni la té? Esteu d'acord? Sí. Molt bé, doncs a quina figura del taulell anirem a buscar? Assenyalem-la. Molt bé. Ara, la vívot, que la tenim al costat de la Berta, l'haurem de programar. Necessitem unes cartes que ens ajuden a programar. Què necessites, Berta? Necessito Un endavant. L'Abril li dona un endavant. un altre endavant. Un altre endavant. Un altre endavant. Toni, i ara? Un gir. El gir. En Toni té el gir. A veure... Com el col·loquem? L'ajudeu a la Berta a col·locar el gir? Era l'altre. L'altre gir és cap a l'altra banda, Toni. Perfecte. I llavors què ens faltarà? Que ens faltarà un endavant encara o ja estarem? Ja estarem. Esteu segurs? Sí? Ho voleu comprovar? No us en recordeu que quan girem ens quedem a la mateixa casella? Sí. Ah, doncs què passarà? Que ens faltarà un endavant. Provem, a veure com queda així. Va, Berta, ajudeu-la a programar. Endavant. Apretes, endavant un altre cop. Endavant un altre cop. Gira a la dreta. I comprovem. Go! Què ha passat? Ens hem deixat un endavant. Doncs vinga, tornem-hi.